obra ambientada en Grècia al 463 abans de Crist. Aquesta és una família rica i el pare està als Jocs Olímpics i la mare està a París. La seva filla té un tumor. Té un tumor al cap. Va, mare, que tu pots. Vinga, va, que ja surt. Va, que ja surt. Vinga, va. Podemos empezar de nuevo, que ha fallado todo. ¿Lo ves? Yo café, loco. Tú ya estás. Siguiente grupo, tío. Está grabando. ¿Qué haces? Me ha dicho que hasta los fallos lo grabe. Párate. Dijo el bebé. Ha puesto Raúl, pero que te la Raúl. Tío, pero no te rías, tío. Paula, Y la para no, pero 5 segundos. ¿Cómo? 5 segundos. 5 segundos. De acuerdo. Te pongo así cuando acabes de hablar. 5 segundos. ¿Vale? Pero lentos, ¿eh? 1, 2, 3, 2, 1. Aquesta és una obra ambientada a Grècia al 433 abans de Crist. Aquesta és una família rica i el pare està als Jocs Olímpics i la mare està a París. I la seva filla té un tumor al cap. Va, mare, que ja surt. vinga, al cap. Va, surt. Ah! Que bonica, que és la meva germana. Filla. Gràcies. Sí que grande. Viene vestida y todo. Ya viene vestida. Mare, creus que li podrem posar el nom jo? Crec que sí, perquè el teu pare no està. Vale, li puc posar Diana? Sí. Ja he arribat als Jocs Olímpics. He guanyat la medalla de plata. Puc veure la filla? Sí, vine, és preciosa. Puc venir? No, es preciosa. Però, Déu meu, què li passa al cap? Jo aquesta filla no la vull. Sí que s'ha exagerat. No, l'haurem de matar. L'Helena va resar al panteó a la deessa de la família. Hòstia, deessa de la família. Fes que el meu marit canvi d'opinió i la meva filla no mori. Quin tontes, tio. Anem, que abans que arribi el teu pare, perquè no mori la... Para que no mori la teva germana. Ens escaparem, sí, ara anirem a Roma. Però trigarem massa i farà molt fred. Anem a comprar nosaltres. Sabe caminar ya. Em dones 3 abrics? Qué madre.
caminant durant 3 anys fins a arribar a Roma. Per fi hem arribat. Mare, tu vigilaràs primer. Sí. Té. Desperta quan s'acabi el torn. Ja ha sortit el sol, mare, desperta. Diana, desperta. Avui són les calendes. Tenim que peinar-te perquè salta una mica. Van celebrar les calendes i van peinar a la filla. Té, Diana, un regal per a tu. Què és això? És un llibre Una llibreta. de Tirana de Canabra. Què és aquesta? És una poetisa grega. I què és poetisa? Una persona que escriu llibres de poesia. Per fi, Que guai. per fi ja no podem pedir tots feliços. Me l'alegro que estem tots junts. Sí.